La meva experiència a l'Arxiu Històric de la Diputació de Barcelona es va produir en el marc d'un treball que estàvem realitzant, un documental audiovisual, sobre la transformació urbanística de la ciutat durant els anys 80. Aleshores, per contextualitzar una mica aquest documental, bàsicament necessitàvem trobar imatges antigues de Barcelona dels anys 60 i 70. Doncs la informació que vaig recol·lectar a l'arxiu, bàsicament l'hem integrat a dintre del documental audiovisual La ciutat de tothom, que és un documental que es podrà veure per Televisió de Catalunya. Estem contents, tal com he dit, perquè les imatges, la veritat és que s'ho valen la pena i malauradament no és tan senzill trobar imatges antigues de Barcelona en moviment. La veritat és que per la gent que ens dediquem al sector audiovisual i fem documentals de tipus històrics, la feina dels arxius és indispensable. Què dir de les tardes i dels dies que hem passat als arxius gratant, buscant, emocionant-nos quan hem vist coses que realment, que simplement ens emocionaven només de veure-les, de contrastar com era l'abans i com és l'ara, no? I veure com ha anat evolucionant. A vegades ens expliquen la història i malauradament la més antiga només la podem disfrutar a través de documents. Des del segle XIX i des del segle XX podem fer-ho amb imatges, ho podem fer amb vídeos i és molt bonic i és molt tendre poder dedicar el teu treball, la teva feina a fer recerca d'aquest tipus.